Es Migjorn Gran ha celebrat aquest cap de setmana la segona edició de la Fira del Formatge, un esdeveniment que ha omplert de gent i de formatges als carrers del poble. En totes les versions, degustacions, paradetes i cuina en directe a càrrec de l'Associació Gastronòmica Fra Roger han servit per mostrar totes les possibilitats culinàries que ofereix el formatge de Menorca.